Hem preparat l'Eke per a la teva tornada aquest dilluns 22 de juny. I ho fem amb la higiene com a prioritat, per vetllar per la teva salut i la teva seguretat. Desinfecció de calçat als torns d'accés, dispensadors de gel hidroalcohòlic per tota la instal·lació, presa de temperatura instantània, control de l'aforament de la instal·lació en tot moment. Hem marcat amb rodones a terra la distància de seguretat i fletxes que indiquen el sentit del pas. Hem instal·lat mampares de protecció, canvi del candau per la polsera. Aforament màxim de 4 persones en cada àrea on canviar-se. S'han netejat un per un tots els armariets i li hem col·locat un cercle a cadascun. Quan el vegis del costat de color verd, vol dir que està higienitzat i pots ocupar-lo. Si està del costat vermell, significa que està pendent d'higienitzar. Quan marxis, posa el cercle en vermell, perquè sapiguem que l'has utilitzat i puguem netejar-lo. Entre dutxa i dutxa, n'hem deixat una fora de servei, per ampliar la distància de separació. Es farà el control de l'aforament gràcies al sistema de reserves. Cal que validis la teva reserva abans d'entrar a la sala. Cal portar sempre la mascareta, excepte quan facis exercici o entris a una sala per fer una classe dirigida. Hem situat les bicis de cycling i les rodones de separació entre persones a la distància de seguretat pertinent. Hem indicat amb cartells la distància de seguretat que cal respectar entre cada màquina. Et proporcionem producte desinfectant per netejar els aparells fitness i el material de pes lliure abans i després de cada ús. La salut és responsabilitat de tots. Als aparells cardio, quan marxis, posa el cartell en color vermell perquè puguem higienitzar-lo. Hem reforçat el personal per netejar amb freqüència tots els espais. Hem posat a punt les piscines interior i exterior per mantenir-les en perfecte estat, realitzant anàlisis completes de l'aigua perquè les puguis gaudir plenament. Funcionament de la deshumectadora al 100% de regeneració d'aire. S'ha establert un ús màxim de 4 persones pel mateix carril. I a la piscina exterior cal reservar hora al sistema de reserves web per garantir l'espai adequat entre els usuaris. Ens retrobem a partir d'aquest dilluns, 22 de juny, a l'Eke. T'esperem!